Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Anem a parlar avui de la pràctica, de la tradició, de la història del patchwork. Patch vol dir pedaç, tros, work és més fàcil, treball. I anem a parlar d'aquesta activitat perquè estan convertint-se els diferents objectes que es poden confeccionar a través d'aquesta tècnica, d'aquest art, es poden ja considerar articles supercotitzats que protagonitzen un volum de negoci impressionant arreu del món. Per exemple, l'any 2003, als Estats Units, este sector del patchwork va moure 2.700 milions de dòlars i cada vegada estan més cotitzats. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine Telesafor, per això estem ací en l'Hotel RH Bairén de la platja de Gandia, el nostre escenari habitual. Comentava jo abans, el patchwork és el protagonista d'aquest programa. Vostès diran: ostres, fa uns dies, en Fira Mercat Gandia, este sector omplia aquest espai de la coberta de la plaça Prado amb tallers, diferents exposicions que complementaven l'oferta que va omplir durant tot un cap de setmana a través de 20 expositors aquesta Fira Mercat Gandia dedicada al patchwork. Allí es van quedar meravellats de les moltes possibilitats i de la gran quantitat de professionals que tenen en el patchwork la seva passió, perquè parlem d'una passió. És un treball dur, però molta creativitat. La veritat és que moltes combinacions. Anem a veure fins a quin punt poden arribar aquestes combinacions, si ha existit de tota la vida, la relació amb allò d'aprofitar, de reutilitzar, de reciclar. Parlem de moda sostenible, parlem de dissenys que ajuden al reciclatge. És a dir, el patchwork és molt més que fer ese bolset, que fer ese cobertor. Hi ha molta història darrere. Qui ens ho conta? Les persones que ens acompanyen, i anem a xerrar amb elles. Com a delegada en la província de València de AEP, Associació Espanyola de Patchwork, Maria José Solsona. Maria José, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ens tornem a retrobar. Ja sí. Es van veure en Fira Mercat Gandia. M'han dit, tenim que parlar molt més sobre sí. el patchwork. I has vingut acompanyada. També vam estar amb ella, Charo Sandra. Charo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, coorganitzadora d'aquesta Fira del Patchwork amb Maria José. Estàs impartint un taller en la Universitat Politècnica de Gandia. Vais anar a fer una substitució i t'has quedat. La Universitat Popular. Popular. La Universitat Popular de Gandia, sí. De Gandia. Perdó. Vais anar a fer una substitució i sí. Allí t'has quedat, no? I allí m'he quedat. Perquè tu estàs des del curs passat. Sí. Però ja estava inclòs el patchwork en la Universitat Popular. Ja fa anys que estava, sí. Lo que passa que per fer un favor a una amiga vaig a començar i allí estic. Ahí estàs. I la gent li atrau, no?, al món del patchwork. Moltíssim. Ho has comprovat en la Universitat Popular, no? Sí, moltíssim.
La gent està molt contenta de que hem dut a Gandia aquesta fira i han participat molt les alumnes perquè estaven, bueno, sí. Estaven eufòriques. Sí. Estaven la seva salsa d'exposició a la fira, tornaven a l'exposició, vigilant les exposicions, col·laborant en tot, venent rifa, de tot. Estaven entusiasmades. Así es. María José, bueno, molts anys en el món del... Del sí, patchwork, més o menys. Per mi són 27 anys. 27 anys dedicant-me al patchwork. Jo vaig fer un canvi de la meva vida, vaig deixar la meva professió, va néixer la meva filla i digui que millor que agafar-me un any sabàtic, que l'any sabàtic ja vaig per 27 anys. S'ha fet una mica llarg. Bueno, vaig descobrir aquesta passió. Acabes de dir que vas deixar el teu treball. És curiós, no? Ara ho comentarem. Perquè des del món del dret, en el teu cas, sí. I Charo, en el teu cas, del món de l'arquitectura, heu acabat en el món del patchwork. I comentàveu que és habitual que les persones que estan en el patchwork venen, diu, bueno, venen del món de la confecció. No, no. No, per a res. No. És curiós. És curiós. Totes tenim en l'ADN escrit, o tots, tenim algo. Sempre has vist a la teua iaia, a la teua mare, sempre has vist algú amb alguna agulla, alguna llana, brodant, sempre has vist algú, però tu mai ho has fet. I sempre sí. Te queda aquesta xicoteta espineta de dir, per què no? Uh-huh. Si jo disfrute creant. Per què no deixar-me el món del tacó, baixar-me dels clients sí. I dedicar-me a fer el que m'agrada, una cosa creativa, que jo disfruto amb el color i en les meues mans i en les creacions. I això és inherent a totes les gent que fem patchwork. Hi ha gent que és molt artista i que se dediquen a ell com una professió tal qual i són artistes. Sí. Hi ha uns altres en molta dignitat que jo abogue per l'artesania, que som artesans. I ja que i ho fas en tot el cor i en tot l'amor i el carinyo. Així és. Però també tenim aquest dret i aquest racó de l'artesania. Estem parlant d'artesania pura sí. I dura i ja a través de Fira Mercat, Gandia, ho hem pogut obrir els ulls que hi ha molta més gent de la que pensem que està sí. Dedicada de major o de menor manera al patchwork, no? N'hi ha molta afició de manera professional o de manera passional o els dos, inclusive. Sí que hi ha molta afició i sobretot en aquesta zona hi ha molt de grup de dones que se fan classes o s'ajunten per a cosir. Uh-huh. I en Gandia sí que hi ha diverses associacions, bueno, està Artimés, està la Universitat Popular, també hi ha una tenda on se fan tallers allí. Uh-huh. En Camant, en els pobles del voltant, també hi ha molt de grup de dones que fan patchwork. I està, sí, està, no de moda, perquè ja fa temps que està. No, està molt arrelat. Sí que hi ha molt de grup de dones que treballen en... I també, pues, jo volia afegir que això del patchwork enganxa molt i hi ha molta gent que no sap cosir. I ve allí i diu, és que no sé cosir, però bueno, igual té. S'ensenyen a fer patchwork sense saber cosir. És que és la millor alumna. I és, és creatiu, és molt creatiu, perquè el mateix model d'una colxa, per exemple, o d'un bolso o de lo que siga, cada persona tria les seues teletes i són diferents. Clar. I a mi m'agrada molt que facin coses diferents, no un model i tot és igual, sinó que partint d'un model lleven, posen i elles mateixes donen el seu aire. Així si és, cada persona un disseny. Unes teles més modernes, més serioses, unes teles, no sé, cada una va triant el que a ella més li agrada. És que és el color és un sentiment i aquest sentiment cadascú l'interpreta d'una manera i això és el que veus i després descobreixes los solidaris que són els alumnes dins de classe. Te dic alumnes perquè no vull dir les alumnes, encara que són en un 90%, però també n'hi ha homes. Són molt solidaris i creen uns vínculs, unes amistats, que això no té preu. Viatgen, se conten les seues penes i les seues alegries. Sí. L'agulla fa soltar la llengua. Així no és. I fas una mica de teràpia. Tots, tu com a mestre i ells com a companys i com a alumnes. Estàs en el grup, quan a algú del grup li passa alguna cosa, tot el grup respon. Pot haver... És una pinya al voltant del password. Sí. Estem parlant, ja dèiem, quan va arribar el password a Espanya, d'on... És que se para que l'antic Egipte, fa 3.000 anys, ja estava present el password. És a dir, podríem dir que el password existís sempre,
pero per allò de pedaços, trossos, era una manera de dir, bueno, no tenim diners per anar a renovar l'armari que diem avui en dia, de a pedacets, reutilitzar. Ese era el sobreviure textilment parlant. Sí, tens esa vessant, tens la vessant pràctica i funcional sí. de les coses de casa, però després, a l'antic Egipte, tens el tema de l'art i del tema eclesiàstic, o vull sí. dir-te religiós, el tema de les mòmies, com estan envoltades per a la mort, tu ahí ja trobes patchwork. Les veles tebanes dels vaixells estaven fetes a patchwork. I algo que actualment també hi ha un grup d'artistes, perquè aquests sí són artistes, de patchwork, són homes. Les dones no fan patchwork a l'Egipte, són els homes en unes tisores així, que els veus tallar i fan un altre patchwork. Vull dir-te, tenen un altre tarannà, tenen un altre... El dibuix és diferent, tot geomètric, però és, són homes. I crida l'atenció que mentre que a Europa i a Occident eren dones per a reutilitzar, allí no, l'art sempre ha sigut privatiu dels en les mans dels homes. Sí, de fet tenen com una escola, des sí, de xocotets sí. ensenyen allí. Sí, jo tinc alguna sí. peça que altra que he comprat. Sí. Ah, fantàstic, sí, és història. És història, sí. És igual que les dones Amish també venen, venen els seues obres, perquè això són els diners que van a tindre si volen anar al metge. Ahà. Això són els seus diners privatius de les dones. La veritat és que molta curiositat, no? Al voltant que desconeixem. Sí. També en l'època dels esclaus negres, en Amèrica, ahí també tenien... Sí, el seu còdic. Sí. El patchwork tradicional té uns blocs i tots els blocs tenen noms. Aleshores, quan l'esclau negre fugia del nord a sud, tenia... li pensaven, per exemple, pues el sendero del borratxo i diuen, però ahí tens que anar amagant-te. Sí, era un codi com són poder ajudar-se entre ells per a alcançar la llibertat. Per a que pogueren fugir. I qui ho diria, no? A on arriba avui en dia? Estem parlant d'un art... són objectes, articles... Bueno, estic mirant perquè, així no podem dir allò d'en Casa del Herrero, cuchillo de palo, perquè ahí tenim una mostra, perquè ho tenim un bolso, que és pura artesania del password, no? Este està fet tot a mà. I, bueno, està fet en teles japoneses, que dins del password tenim diferents teles, i aquestes són tramades, i que sempre venen de Japó, i és tot artesanal, este sí que està fet tot a mà. Normalment gastem màquina i això, però este... Fet a mà. I se és de mà. De fet, el vaig començar fa molt de temps i l'he acabat este any, perquè vas deixant-ho i con totes les del password tenim moltes faenes a començar. Nosaltres ens dediquem a ensenyar. I entonces fem mostretes i totes les feines se van acumulant. Jo saps què faig? Jo tinc una cosa, a mi m'encanta començar, a mi m'agrada lo nou. Però acabar no. Però acabar no. Però ara ja tinc una disciplina, pots començar un o nou si acabes un o vell. Així és. Totes les que som aficionades acumulem molt de treball. Sí, los ufos que li diguem, però no, és que és perillós. Bueno, heu comentat tela del Japó. N'hi ha diferents tipus de teles i algunes són més aconsellables a l'hora de fer un bolso, però un cobertor millor un altre tipus de tela, no. O tot té cabuda? Tot té cabuda. Lo que també sí que hi ha cert tipus de teles, per exemple, les teles tramades, a mi m'agrada molt per a fer aplicació, perquè es pot dominar molt bé, però tot tipus de tela, gastem tot. Val. Jo... Bueno, diferisco una mica. Ella té un altre estil. Cada maestrillo tienes un brillo. No, jo diferisco una mica. Jo intenté simplificar el tema. Partim tots que quan treballes, treballem en cotons. Treballar en sedes, com se treballen els collages, és molt complicat. I si tu a un alumne li dius, fica't a treballar en seda, apague, vámonos. Ja arranca a correr. Treballa en cotó, que és... i a part que siga de qualitat. Això és una mania que tenim totes, que siga de qualitat. I si tu compres una col·lecció, saps que la carta de color va estar sempre i sempre te va a quadrar. Pots ser molt artista, però amiga, en segon,
el primer bus. Sobre terra, després ja arrisca tot el que, ja, el que vulguis. Sí. Bueno, comentava que Fira Mercat hem descobert l'ampli ventall, no?, de possibilitats que té. Clar, tot el món pensa, quan parlem de password, el cobertor, per al llit o per al sofà, però és que estem parlant de bolsos, de fundes per al mòbil, que també està molt, molt present en el mercat del password. No sé, roba també vam descobrir en esos kimonos, es decir, les jaquetes orientals. Jo me dedico a fer moda sostenible i el que he investigat és en el tema dels kimonos i de més, perquè sóc una enamorada del Japó i de totes aquestes arts orientals. Hem de pensar en que la moda, la moda fast fashion té que tancar, i hem d'aprendre a reutilitzar, que per això ens ensenya molt bé el patchwork, i a reciclar. I hem de gastar quilòmetre zero i hem de ser solidaris en els nostres mestres, en les nostres botigues de casa, i no anar-se'n a Cosculluelitas d'abajo ni comprar allà, aquí no te coneix. Deixa el negoci. Jo estava eufòrica perquè quasi tots els que estàvem en Fira Mercat érem de 60 quilòmetres a la redona. Sí que van vindre amics, convidats, que tenen un nom i que són gent molt important en el món del patchwork, per donar una... Gent coneguda. I per donar un altre vessant. Però l'objectiu era que la gent d'ací ens coneguera a tots els que estem. I de veres, Gandia sí que s'ha volcat. El 90% dels assistents a Fira eren d'ací. Així és, hi havia molta gent, del territori valencià. Sí, efectivament. El que digues, d'aquest radi de 60 quilòmetres de diferents localitats que han vingut a Fira Mercat Gandia per a donar-se a conèixer. Per any obrirem el cercle. Així és, de ben segur, es quedarà menuda. És que va donar gust, nosaltres sempre anem, entre el sabor cada divendres, anem a la inauguració de Fira, de Fira Mercat, i dona gust, com va ser el cas del password, d'accedir a la coberta de Fira Mercat Gandia en el Prado, i estava ple entre els expositors, no cabia ni una agulla en quant a expositors participants en este password. És que estem parlant de que els articles cotitzats manegen una gran indústria, no? Sí, molt. De fet, els artistes de renom també venen. Venen les seues obres. Gala, per exemple, va vendre una obra. El mateix la va entregar el dia que marxava, va vendre una obra. A nosaltres encara ens queda la cultura de comprar una obra d'art, encara ens queda lluny, però a tota Centro Europa o als Estats Units és habitual que que compren. Està aquest costum. Sí, que compren. Nosaltres no tenim missa educació encara. Encara pensem que l'artesania és algo de segona. Sí, no es valora. De totes maneres, jo el dilluns i dimarts, parlant amb la gent, però gent que, bueno, gent de la Universitat Popular que se dediquen a fer ceràmica, pintura, se van quedar sorpresos perquè me diuen, és que el que van veure en les exposicions, diu, això són obres d'art. Perquè, clar, anaven en la idea de veure els bolsets, els cobertorets... Sí, lo típic. I, bueno, i que, clar, quan entraven en algunes sales te quedaves impressionat de veure obres d'art. Perquè la veritat que són obres d'art, perquè una volta que entraves dius, però bueno, això no són els cobertores que he vist en Fira. En la Fira estan les nostres faenes per a vendre els nostres productes, però allà hi havia obres de gent prou reconeguda. Clar, però el que parlàvem de que està molt present, de que és una gran indústria, per aquest missatge sostenible que comentaves, Maria José, clar, és un poc el traslladar a la gent més jove, no? Allò del combinar la creativitat i el reciclatge, no? És un poc el camí cap a on hem d'anar, joves i no joves. Efectivament, jo recordo que fa molts anys jo visc a Picanya, i jo recordo que l'Ajuntament del meu poble em va proposar i vam fer un taller enfocat a gent de 14 a 16, 18 anys, a Sonos de Zara. Ells portaven un pantaló, una samarreta, unes espardenyes, i les costumissàvem. Vull dir-te, hem de caminar sobre aquest punt, hem de buscar
a, i hem d'educar-se tots a consumir menys i donar-li una segona oportunitat a tot el que tenim. És. I a més, donar-li una segona oportunitat a allò que tenim amb una creació pròpia, estem donant eixida a un producte que es cotitza en els millors marques, que és allò de l'exclusivitat. Efectivament. No? Portar algo que no porta ningú és el que ens fa feliç. Mira, això són els 5 estadios i en un primer moment tu has d'estar en les teues necessitats cobertes, tu vols que el teu grup t'accepte, però quan ja t'ha acceptat el grup dius no, ara vull ser jo i vull que em reconegueu per mi. Per exemple, Charo té uns batics exquisits i Charo la reconeixes per la seva forma de treballar. A mi, per exemple, me reconeixes perquè porto unes robes, unes teles molt cridaneres, molt coloraines i amb molt de daurat i molt de plata, molt de metall. Jo tire molt a oriental, però no a l'oriental seriós, sinó a l'oriental del brilli-brilli, que aquí estoy yo. Aquí estoy yo, que se nota que he llegado. Aquí estoy he yo. Llegado. Tens menys públic, té igual, però tots tenim un xicotet sector. Sí, i això és l'important. Bueno, i també tot el món artista en general busca que se l'identifique per la seva obra. Sí. Claro. Que això és genial. És el que esteu dient que vos passa a vosaltres. Ja teniu marcat la línia. I ahí està Charo, ahí està María José. Sí. Bueno, la veritat és que ens van quedar bocabadats en Fira Mercat Gandia i tenim gana de aprofundir un poc més en este món fantàstic, que anem a repartir aquesta dada, perquè és l'única que se'ns va donar en la roda de premsa que vareu fer l'Ajuntament de Gandia per a presentar aquesta Fira Mercat. Més de 2.000 700 milions de dòlars es va manejar als Estats Units en este sector l'any 2003. Per cert, enguany és el 25 any, no?, de l'Associació Espanyola de Password. Sí, enguany ja fa 25 anys que va néixer, i va néixer el mateix, un grup d'amigues que treballaven i digueren anem a donar-li aquesta associació, anem a donar-li una forma legal i anem a donar-li un altre tarannà. Es començaren fent una fireta costa una germana d'aquesta, quatre, no eren ni 20 les que s'ajuntaren a d'això, i avui en dia, en l'última edició, més de 20.000 persones han anat. I és una associació de renom internacional que venen de tot el món a preguntar com ho fan. Ah, això és que es fa molt bé. La veritat. Home, bé o mal, sí. Però nosaltres... No, treballem molt bé. Jo ja vos dic, funciona. Sí. I funciona, i jo com a delegada i com a membre de la Junta et dic que ens deixem en l'ànima per a que funcione, però que som molts i que tots apostem una miqueta per ell. I pense que Gandia podria ser una bona cloenda, ho tenim tot. Tenim la mar, tenim bona gastronomia, i a més... Tenim patrimoni, tenim història, tenim de tot. L'any que ve montem... una cosa així... Algun sarau fortet. Un sarau fortet que vinga... Ara ja m'ha arrencat. Ara ja. Que vinga la gent, ens conega i escolta, que acaben el curs. I perquè tant. Els cursos acaben, pues nosaltres, el viatge de fi de curs que el facin a Gandia. Clar que sí. I així encantats de rebre-vos. No. Bueno, María José, Charo, moltíssimes gràcies. A tu. Gràcies per donar-nos un poquet de... Volíem donar més, obrir més la finestra encara que aquella finestreta que vam obrir en el Fira Motiu de Fira Mercat Gandia. Bueno, segurament hi haurà més raons, més motius, més excuses per a tornar a parlar en una trobada, en una visita, en una recepció, el que siga. Moltíssimes gràcies, un plaer. Bueno, per cert, tu ens has contat com va ese primer contacte, però de l'arquitectura, tu com vas acabar ràpidet en el password? Jo feia boixets i unes amigues em van dir, mos hem apuntat per ensenyar-vos password. Dic, a vosaltres? Diu, tu també. Dic, pues vale. Pues darrere. I jo darrere d'elles. I ja resulta que, mira, és la meva feina i ahí estic. Perfecte, disfrutant-ho. Sí. Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Gràcies. Adéu. Posem ja el punt i final. Ja hem vist pedaços i treball. Patchwork és del que hem parlat avui a motiu d'aquesta Fira Mercat Gandia, que es va introduir de manera lleu durant un cap de setmana en este món d'un art cada vegada més cotitzat i valorat, però encara queda més
per fer per este món i per les persones que treballen en este camp. Gràcies per estar ahí i ja saben que els esperem en el pròxim programa. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.